A veure, senyores i senyors, avui farem una cosa diferent, vale? Hola, Molotov, per cert, com estàs? Com t'ha anat el dia? Com va per Cartofen? Tot bé? Espero que sí, que estiguis tot dins o què? Dins o què? Què? Avui serà un dia diferent, vale? Per què? Perquè hi haurà tiritos, però tard, vale? Primer, aquí només drama. Vols veure drama? Vols veure'm el drama? Millor no ensenyar desgràcies, no? Doncs això, avui un dia diferent, vale? Ja fa temps, porto setmanes que volia fer-ho, no hi ha manera, entre vacances de Nadal, que la vela es troba malament, és increïble, no es pot, vale? Però no passa res, ja ho podem fer. Avui reaccionarem a algun vídeo de curt i ras, serà molt distès, vale? Serà molt de chill. Vull ensenyar a la gent que no conegui aquest canal, perquè m'he trobat encara gent que no coneix aquest canal, per mi el millor canal de YouTube en català, però de manera fulgurant, és la polla, saps? És que m'encanta. M'encanta la manera que ha dit l'Adri, és una passada, tio. O sigui, si no ho coneixeu, us deixaré el link per aquí, vale? Si no el coneixeu, me cago en vostra puta mare, no? Bueno, també, però seguiu-lo. L'Adri, la puta. Exacte. La puta. És molt boa. Ai, la puta. Té el vídeo del tot, té vídeo tot del Castell al Cel. De la puta. És boníssim, tio. Vale, doncs això, us deixo el canal de YouTube, que avui reaccionarem a un dels seus vídeos, una horeta, molt distesa, vale? Serà molt de chill. Jo sóc molt fan d'aquest canal, o sigui, no puc... O sigui, no hi ha paraules dolentes cap a aquest canal, és una passada, és que m'encanta, m'encanta. M'he tragat tots els seus vídeos, vale? O sigui, us ho puc ensenyar, que m'he tragat tots els seus putos vídeos, tots. De principi a fi, tu, tot a dins, cap a la boca. M'encanta, sóc molt fan, vale? O sigui que res, això, reacció. Començarem amb el d'Aladdin, perquè em va agradar molt, i després anirem a la meva pel·li preferida, Carti Rus, també. Carti Rus. Anirem a la meva pel·li preferida, que és La La Land, i si ens queda temps en farem algun altre. Si no, un altre dia ho tornarem a fer, vale? O sigui, serà molt, ja us dic, serà molt distès. No, vull portar-ho així. Vaig a mirar-lo de la càmera, perquè és que veu molt focat, no? No em va focat. Focat de neu. Ja està. Vale. Perfecte. I doncs, això mateix, vale? Perquè ho sapigueu. Començarem per això. Després anirem a la Star Wars, que sí, que ho faig diumenge, no sé què, ahir no vaig poder, vale? És el que hi ha, vaig jugar al Valorant i tard. Avui jugarem a la Star Wars, vale? El Survival Horror DayZ aquest. I després jugarem a Counter-Strike, ok? Curs i rat. Què t'ha parit? El canvi de nom li senta molt bé, s'ha de dir, eh? No sé què et sembla, tu, Molotov, però, bueno, ja t'he vist ja t'he vist a comentaris, tu, Molotov, Te foto el dit a l'ull, Ja t'he vist a comentaris, o sigui, que ets un fanboy com jo, Espavila. Ja t'he vist que també t'agrada el curs i rat. Curs i ras. Prou! Para. Sí, a ell li comento, a tu no. Quina puta rata. Quina putíssima rata que estàs fet, saps? Puta rata. Algun moderador que pugui fer fora Molotov, que és moderador, també no pot. Vale. Pues, moderador, fes-te fora tu mateix. A la puta calle, Molotrol, tio, ja anem prou. Has tret la icona de la rata. Com? La icona de la rata. Ah, ja fa temps que no hi ha la icona de la rata. Molotov, per favor, Per favor, La Menichan em pot fotre fora. És veritat, la Meni sí que et pot fotre fora. És veritat, moderador de moderadors. Exacte. En realitat, té sentit. Makes sense. Tinc moderadors que s'han de controlar a vegades. Love you, bye, bitch. La mare que t'ha parit. Doncs això. Farem això avui. Vale? Ara tinc por. No tinguis por, Molotov. El martell només el fa servir si jo dictamino, també, saps? O sigui, tu tranquil. Tu, Molotov, no tens perill. Hi ha gent que sí que té perill, però tu no. Tu tranquil. Ara tinc més por. Tinga-la, guapo. Doncs això, Molotov, que vaig per les branques, que vull mirar Aladdin, tio. Hòstia puta. Vale, doncs això. Començarem a mirar Aladdin, d'acord? Farem les pauses adients per comentar certes cosetes. La veritat,
No, és que no. És que anava a dir, no sé si heu vist Aladdin. Si no heu vist Aladdin, espavileu, saps? És com... O sigui, naixeu altre cop i feu les coses bé a la vida, saps? És que és com, no sé, la vida dones moltes voltes, no? Però a la vegada hi ha coses que són de coherència. S'ha de mirar certes pel·lis, saps? Fes com si fos el teu directe. Ah, vale, gràcies, Molotov. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Molotov. No m'ho puc creure. Doncs això. Ara, Molotov, calli. Bueno, dieu l'àudio com està? Està... M'agrada molt al principi d'aquest vídeo, S'ha de dir, nanos, mireu. Això és cine, vale? Això és cine. L'altre són tonteries. Com puc fer perquè no se'm talli la tallada? La tallada de tall. Podria... Faig una cosa. Si faig... És que no vull modificar la càmera. Però clar, estic tallant el vídeo, això no m'agrada tampoc. Itus Premium? Pijo. Què? Itus? Ictus. Itus Premium. Què? Youtube? Ah, YouTube. Sí, tinc Premium. Clar que tinc Premium. Jo YouTube, tio. Pijo, diu, la mare que l'ha parit. Pijo? A veure, com ho farem, això? És que no la vull moure molt. Me'n recordo dels numerets, vale? 841, 1828. Ho farem així. Espereu. Me'n recordaré els numerets, ok? I així ja farem distinció. Ho dic bé, Vale. Avui ja hi ha entorns IU. IU? IU? M'he equivocat! 841, 1828. Vale, perfecte. I ara us moc, vale? Bueno, me moc. Adéu, món cruel. Me faré més petit. Em voleu més petit? No, tinc una idea. Vale, no, ho farem diferent, això. Ho farem diferent. Espera. Se m'ha acudit una altra cosa. Perquè puc fer així, vale? Això, cuidao, Uah! Pam! Tota la cara, Tota la boca, nens. I... Pot haver sonat molt malament. Us moc cap aquí, vale? Però jo em moc aquí. Us sembla bé aquí? Me la pela, si us sembla bé o no. Em sembla que sí que està bé. Me la suma. Me la pela. A xupar-la. Està bé aquí o no? T'agrada? T'agrada Molotov? Jo crec que sí, que està bé, O més amunt. Si estic aquí, què et sembla? Te miro als ulls i què em penses de la vida? Jo, Molotov, penso moltes coses. Em sobra tot el lateral amb les suggerències. Ai, Molotov. Vale, doncs ho farem així, no? Que al final aparec jo per aquí mig molestant com el puto dijous. Ara. Vale. És que, però jo molesto. És que això és contingut de veritat, vale? El que fem ara, bueno, és contingut del continent, no? Malament, tot malament. Però bueno, va, anem a començar amb el vídeo, anem a començar amb Aladdin, que me'n vaig per les branques, ho sento. Començarem amb Aladdin, la introducció és molt bona, ja ho veureu, el vídeo és espectacular. Si hi ha algun problema de so ja m'aniré fixant, però em sembla que s'hauria d'escoltar bé. Ja pots anar posant el cos dels personatges, m'encantaria la puta amb la teva cara. Pues quan surti la puta, mouré la càmera i la poso, vale? I faré, la puta! M'agrada l'idea. La puta! Vale, som-hi. Comencem, Imagineu-vos que un dia esteu tan tranquils netejant l'antic pis de la vostra àvia. Vale. Comencem. Imagineu-vos que un dia esteu tan tranquils netejant l'antic pis de la vostra àvia. Per què estàs netejant el pis de la Evidentment no estareu àvia? netejant el Això és el que vostre no propi m'quadra. pis perquè l'accés a l'habitatge va com va i no en teniu. La qüestió és que esteu Exacte. allà donant-ho tot, movent mobles, quan us trobeu amb una llàntia misteriosa. Jo és cas dels papes, això, i no té cap llanta, però bueno, va seguir. La fregueu perquè té més pols que la Carta dels Drets Humans Vols i fregar surt una cosa? un geni. Un geni que us promet 3 desitjos. Què merdes demanaríeu? Fortuna, fama i poder, que el Barça guanyi la Champions, la desaparició absoluta i irreversible de l'Olaf de l'imaginari Aquesta. col·lectiu. Buah,
Tant de bo. Doncs això és el que li Són va fans. passar al nostre estimat Aladdin. Són fans de l'Olaf. Bé, exactament això, no, però no us preocupeu, que Ho sent aquí bé, estic ho per sent una mica explicar-vos. fort. Se vol de Zeta. Fill de puta. Que això ja ho he desitjat i no va funcionar. Hi ha coses impossibles, Molotov, hi ha coses que no es poden demanar, vale? Hi ha genis que hi ha poders que no poden fer, no? Curt i ras. Arra. Curt i ras i el pit. Però a mi m'agrada. Benvingudes i benvinguts a Agrava, una màgica ciutat on els rics són rics, els pobres són pobres, els deserts desèrtics i els misteris misteriosos. Com Barcelona, no? S'assembla molt. Està bé, m'agrada la coherència ludonarrativa. I entre tanta aura d'obvietats, un home amb cara de pocs amics anomenat Jafar Que no us esperàveu que si sortís aquesta paraula per aquí? Us a xupar-la. uneix les dues parts d'un escarabat daurat, tot invocant l'entrada a la Cova de les Meravelles. El tema és que aquesta cova només hi pot entrar una persona veritablement digna, i el deixeble d'en Jafar, anomenat Gazim, amb la realitat completament alterada, entra, i la cova se'l menja. Nyam! A la caixa! Perquè A la el que caixa. no sabia el pobre Gazim A la era que la caixa. pel·lícula no es diu Gazim, es diu Aladdin, i el protagonista és l'Aladín. Un jove Molt bé, que com eh? és jove és A la pobre, que caixa. com és pobre és bona persona i que com és bona persona és amic dels animals. I com si es tractés de la Dora l'exploradora, aquest va acompanyat d'un mico cocainòman, que a més és cleptòman. Sí, Per i que fer som una a la caixa. Però per sort pels advocats de Disney, aquesta no només és la història de l'Aladín, també és la història de la Jasmine, la filla del sultà. Una noia jove i rica que en comptes de tenir un gat té un tigre i en comptes de fer-se influencer per fer creure als mortals que té una vida com la seva, decideix escapar-se de palau per Típica jugar a princesa ser Disney, pobra. no? I és A allà, l'època. entre la precarietat, la fam, la pobresa i possibles malalties infeccioses, crec jo, on els dos Aquí protagonistes va començar el creuen Covid, mirades poca broma. i com els dos són joves i atractius, s'enamoren. Podran viure el seu amor pur i per res superficial eternament? No. Perquè si no, no hi hauria pel·lícula. Així l'Aladín és acusat de segrestar la princesa i enviat directe a la garjola, sense passar per la casella de sortida. Però lluny de morir, perquè això també faria que la pel·li s'acabés, el nostre protagonista es topa amb un vell sospitós que li diu que el recompensarà màgicament si aconsegueix un objecte màgic d'una cova màgica i amb la màgia per bandera escapen de la presó. Així arriben a la Cova de les Meravelles. La màgia, també t'ho he de dir, la màgia, que obre un foradet i vinga, màgia, màgia potàgia, tinc un forat aquí però màgia, som-hi. La qual no se'l menja de primeres perquè es diu Aladín, però sí que Clar. ho farà si no compleix una simple condició: no tocar res. Fàcil, És que si no, no senzill, tindria sentit. Doncs no estiguis tan segur, Jim Carrey. Ja dins del forat, l'Aladín es fa amic d'una catifa, perquè recordem que és bona persona vols i mirar molt Aladín amb mi? inclusiu. I posats a recordar, recordem també que el mico és un mira que cleptòman tira. sense remei. Toca el que no ha de tocar i comença el caos. Gràcies al seu nou amic brodat aconsegueixen escapar amb la llàntia, però... Oh, quina sorpresa! Tot era un pla del malvat Jafar. No m'ho esperava. I és que No sabeu? O sigui, això del no m'ho esperava, no sabeu la de vegades que m'he trobat jo mateix cantant el no m'ho esperava. Pau, aquesta vídeo de Curt i Ras. Sempre, tio, sempre, se m'ha enganxat. El no m'ho esperava d'en Miqui. Hòstia, la mare que l'ha parit. Jafar, amb els merda, seus eh? poders de bruixot, havia descobert que A la l'Aladín caixa. era la persona digna per entrar a la cova. Havia hipnotitzat els guàrdies perquè l'agafessin, havia mentit a la princesa perquè es deprimís, s'havia disfressat de vell per enganyar el nostre protagonista. I ara sí, per fi té la seva recompensa, la seva llàntia. I la pregunta lògica seria, si té tants poders, per què merdes necessita la llàntia? Doncs la resposta lògica, com sempre, la Dos té a la caixa, al teatre. a la caixa. Concretament, Al carrer. la tragèdia de Faust. Recordeu-me que us ho expliqui més endavant, perquè de moment Ara. els nostres protagonistes estan... Atrapada! Ai, ajuda! Si no fos que el mico... Merda, que estic beguent.
Atrapada i ayuda. Cleptomen ha fet honor al seu nom, tot recuperant la llàntia. I és aquí on apareix ell. Mestre Aladín, senyor, demani sense por. Deixi'm... Òscar Díaz, un amic com jo. Òscar Díaz, Neverland Channel, ¿vale? Perquè sapigueu la referència de qui canta, val? És una passada, aquesta cançó, eh? Prendre nota, tot és bo. No has tingut mai un amic com jo. Bomba! No, no! Digueu-em, ui, senyor, un desig o dos o tres. Jean-Claude Van Damme. M'ha comprat, allò. No has tingut mai un amic, no has tingut mai un amic com jo. Després del fortamacle, el geni blavós li explica les condicions Gràcies, d'ús. Molotov. 3 desitjos. Aquí teniu, no pot aquí matar, teniu els... no pot reviure. Què passa? Podríem posar el xat, no? Espera, us poso el xat? Perquè veieu els... Sí, millor, no? Trobo. Això són coses que anem arreglant, vale? Mica en mica. Doble la pica i tal i qual. Aquí, vale. Us posaré el xat aquest aquí, ok? I així veieu els comentaris del nostre amic Molotov i el xat en general, val? Et sembla bé aquí, Molotov? T'agrada? Vale? Ara, moltes gràcies, Molotov. Aquí teniu tots els canals, teniu el X, l'Instagram i el YouTube. El teniu aquí, del Neverland. Vale? Moltes gràcies. Ai, ai, quina vergonya. Ara surts a YouTube! Saluda! Collons! Hola, mama. Surto. Hola. Hola, em dic Molotov i tinc 5 anys. I m'agraden molt els coets. Ah, no, això se'ns un d'aquí. I m'agraden molt els alemanys. Hòstia, som-hi. I aixeco un braç per demanar taxis, però no, és broma, Twitch. Pot enamorar. L'Aladín accepta sense dubtar-ho i demana el primer desig, transformar-se en un príncep. Així torna a la ciutat enmig d'un gran espectacle. Llum, color, focs, cocaïna... Bé, això no tinc clar, però segurament sí. Per poder impressionar el sultà Sí, i és com Barcelona. demanar la mà a la Jasmine. Perquè, clar, no us Com expliques el Barcelona seu i Pedro drama. Sánchez, pues Ella se igual, sent no? engabiada entre luxes i no li acaba d'anar bé això que el seu pare li busqui marit per tal d'enriquir-se. Perquè, com si es tractés de l'Iwan McGregor a Moulin Rouge, la Jasmine encara confia en l'amor. Espera! Molotov, no m'has avisat d'una cosa? Que estic tapant el logo, per favor. Que estic tapant el logo. Tio. Però ara sóc la Jasmine. Hola. M'agraden els tigres. No, però em poso aquí sota, vale? Torno a posar sota. Home, que estic tapant el logo del Curt i Ras? Per favor, Molotov. Estigues puto atent. És broma. No passa res, Molotov. No és culpa teva, és culpa meva. Però bueno, havia de donar la culpa a algú. Hola, Míriam. Com estem? Estem mirant un vídeo de Curt i Ras. No sé si ho coneixes. Spoiler. Segueix-lo, Míriam. Per mi és el millor canal de YouTube en català. Però, punt, ja està. M'encanta. Soc molt fan. Verdader. És per això que quan veu el la suposat polla. príncep negociar amb el seu pare, Com estàs, Míriam? l'envia a parir panteres. Frase que encara no he acabat d'entendre d'on ve. La qüestió, posats en... Ara, seguiu la Míriam, sisplau. Tots seguiu la Míriam Hayes. Arra. I seguiu un Molotov, també. Molotov! Ja, puta, És que, clar, aquí me fan treballar, tio. A mi me fan treballar. Per què me fas treballar, Molotov? Fes-te xaurau de tu mateix. A veure, puc fer jo des d'aquí? Molotov, Inoxo. Funciona? Iuhu. Seguiu el Molotov, també. Seguiu la Míriam. Seguiu-vos tots. Collons, ja. Ja puta. Em va posar nerviós. Ja el segueixo. Arra. Així m'agrada, Míriam. Ha anat bé el dilluns, per cert? Espero que sí. entendre, l'Aladín no entén que no és no. Així entra de nit a l'habitació de la princesa i se l'endú a fer la volta al món. Volarem lluny d'aquí fins al matí. Igual, de Neverland, vale? El Molotov ja ho ha passat. No em qüestionaré a quina velocitat pot arribar aquesta catifa. Francesco! Virgolini! Podran veure Mitiquíssim. Va, a tot hòstia, per dir-ho d'una manera. Per ser dilluns no està malament. Ah, bueno, Míriam, me n'alegro. Jo per ser dilluns també, no està malament, la veritat. He tingut un bon dia. He tingut un dia fructífer i calent. I fructífer, també. Som-hi.
Ara sí, el seu amor pur i per res superficial eternament. No. Perquè de nou tornen a arribar els guàrdies d'en Jafar, que agafen l'Aladín i l'envien a sopar amb en Nemo. Per sort, els guàrdies són mig simples i el llencen amb la llàntia. Clar. Així el geni surt complint el desig de Però es salvar-lo. diu Aladín. Pausa. Tècnicament, demana el desig sense demanar-lo. És legal, això funciona, entra dins les condicions d'ús. No ho sé, anem a provar. No demanaré el desig que us subscriviu al canal, no demano que em seguiu a Instagram, no demano que em seguiu a TikTok i, sobretot, no demano que us feu mecenes del meu perfil de l'aixeta per poder donar suport al canal i així poder treure més contingut amb més qualitat. No cal dir res més, no? Que aquí ja us ho diu. Que us subscriviu, que li doneu calés, collons, que ho fa molt bé. Hòstia, tio, és que tampoc és tan difícil. Us estic dient, no feu, però xico. Feu. Que us digui que no, jo us dic que sí. Feu. Tot, no ho feu, no ho estic demanant. Qui sí que fa coses Sí que ho estic demanant jo. Espavileu. és l'Aladín, que torna a Palau per desemmascarar les maldats d'en Jafar. I, oh, sorpresa, les desemmascara. En Jafar és expulsat i el nostre protagonista és anunciat com a promès de la princesa i com a futur sultà. Ara sí, crec que de ben segur podran viure aquest amor pur i que per res maco. superficial, eternament. No. Perquè l'Aladín no ha vist Succession, no, i no sap que el poder és perillós. I en un suposat moment de calma, en Jafar vist roba la Succession, llàntia, vosaltres? invoca el geni i demana un desig, ser Espavilem. el sultà. No, God, please, no! No! I posats a demanar un en demana dos. Demanar ser el bruixot més poderós del món, més poderós que en Gandalf, més poderós que en Harry Potter, Més poderós que l'Aleix el Gris. Vale? Clip que vam veure ahir. I cuidao, el poder d'aquell home va en augment. Ui, perdó, és broma més tuya. poderós que Lot, el bruixot. No! Així mostra a tothom la mentida del nostre protagonista i l'envia a volar a les muntanyes. No, per acá o no? A la caixa. No? La puta. Oh, com cordes trota quan hi ha amb bigoti, diu l'Aladín, que sense el poder del geni, però amb el poder de l'amistat i possiblement una hipodèrmia de regal, torna al palau una última vegada per Arra, tenir speedrun. el combat final. Negromante, mala bestia. ¿Nani? Es una trampa. A la Tucker. La puta. A la caixa. I en Jafar guanya. Si no fos que l'Aladín treu tot el seu intel·lecte brillant de persona poc alimentada i diu: Jafar, no ets l'home més poderós perquè qui t'ha donat els poders és el geni. I en Jafar No diu: recordo aquesta "Però és voz que d'Aladín, tens però raó, sí." marrec desnodrit. I així, en Jafar demana el seu tercer desig, ser un geni. Spoiler, la caga. Spoiler alert. Jo, per ser dilluns, necessito que arribi el Nadal. Tornarem més tard, no l'he pillat, però som-hi. Com és un geni, també té una llàntia. I com té una llàntia, l'Aladín Cap dins. aprofita l'ocasió, l'atrapa i l'empresona per tota l'eternitat. Guapar i panteres. Podran viure, ara sí, per fi, després de 1000 aventures, després de 1000 entrebancs, el seu amor pur i per res superficial eternament. No. Perquè la llei de gravar ho prohibeix. El que no prohibeix la llei és que es pugui canviar, així el sultà, sense Clar. votació al Congrés, ni al Senat, ni polles en vinagre, la canvia. I la parelleta, ara sí, per fi, pot viure lliure i feliç. I el geni també, perquè l'últim desig de l'Aladín és la llibertat del geni. Apa, que entrin els crèdits. Ah, que maco, Poder saber com es fa per conèixer el meu jo. Espera, no m'estic deixant alguna cosa? Qui? Sí, us havia d'explicar tot això de la tragèdia de Faust, transcendir la condició humana i el geni simbolitzant Mefistòfil, però crec que ja ha quedat un vídeo prou rodó. Tot i això, si voleu que us expliqui sempre, podeu fer m'agrada, compartir-ho, seguir-me a les xarxes socials i escriure els comentaris. Adri, si us plau, explica'm la tragèdia de Que ho he Faust. fet, S'intentarà Que fer ho vull el que es saber. pot, però Expliqui'ns. no sé si podrà fer tot el Expliqui'ns, que Adri, s'intenta. sisplau. Moltes gràcies i fins aviat. Estic esperant el següent vídeo. Ciao.
Ciao, ciao, ciao. Ciao, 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 ciao. Ai, Jason. Mestre Aladín, senyor de mani sense por. Brutal. Què us ha semblat? Brutal, eh? Uah. Truca-li que ens expliqui ara. Adri, espavila, explica'ns-ho, collons, anem en trucada. Espavili, Adri, sisplau. La veritat, és un vídeo que m'agradaria veure, de l'Adri. I res, primer vídeo, què us ha semblat? L'Aladín. Bueno, suposo que és una pel·li que és com aquestes coses. Entenc que La La Land, algú me vingui, o Midsommar, saps? Me vingueu i me digueu, jo no he vist mai Midsommar. Bueno. Saps? Ho entenc perfectament, però Aladín, tio, sí, no? Sí. No? Sí. Ja n'he tingut prou de 2026, aposto pel 2027. És important apostar. No. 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 No feu clip d'això. És important passar 2026 apostant per un millor 2027, però s'ha de passar, Molotov. S'ha de passar. Passa'l, disfruta'l i ja està. Però passa'l. Ja està, Molotov. Tot a dins o què? Què? Oh, madre mia, tu. Però estàs bé, Molotov? O sigui, va tot bé per allà a Kartoffen? Amb els alemanys, els teus amics? Hiverno anyerno. Hiverno anyerno. Vale, següent vídeo. Ara mirarem la meva pel·li preferida, vale? I després, si tenim temps, mirarem el de Mamma Mia, que també m'ha agradat molt. I després, si... No, és que no tindrem temps a més, la veritat. Però tornarem a mirar algun, però és que tinc molts de vídeos que la veritat m'agradaria veure, m'agradaria comentar. I, hòstia, és que Harry Potter també. Harry Potter. N'hi ha molts que vull mirar. Mulan, joder, Star Wars, Frozen Bitches, IT Developer, Ratatouille, l'Agustí, saps? És que clar, hi ha molts, però el següent serà La La Land, ¿vale? Bueno, la meva pel·li preferida. Així, tal qual. És la meva pel·li preferida. Si no us agrada, és el que hi ha. A mi m'encanta, ¿vale? Tot dins. Quina és la vostra pel·li preferida, per cert? Molotov, Míriam? Teniu una pel·li que digueu miro aquesta pel·li i sempre m'encanta, saps? És molt difícil tenir una cosa preferida, no? És molt difícil dir, aquesta és la meva top 1. Jo la tinc, és La La Land, saps? Sempre pot variar. Abans era El Gran Showman, The Greatest Showman. Master and Commander. Això, perquè no sigui porno, eh? Molotov, porno no. Sí, potser surts tu, no Master and Commander, però no. Porno no, sisplau, porno no. Shrek, dic Rec, exacte. Rec també, on està Rec? Don't Look Up, també té. El Joc del Calamar. És que és el primer vídeo, el Joc del Calamar, eh? 4 anys. El Show de Truman. Té vídeos molt bons, eh? Té vídeos molt bons. La majoria són boníssims. El de Polar Express també boníssim. L'últim que ha tret, boníssim el de Polar Express. No sé si l'heu vist, però mireu-lo, boníssim. Jo aquesta pel·li no l'he vist, i em va semblar brutal. Bueno, no l'he vist. No li he prestat atenció. L'he vist, no li he prestat atenció a la pel·li. A vídeo sí, m'ha fotut poc cul. El Planeta del Tresor, també increïble. Brutal pel·li. Planeta del Tresor? Aquí hi va haver un joc de PlayStation 1? És que hi vaig fotre una viciada de collons. Crec que sí. Crec que era PlayStation 1 o PlayStation 2. Planeta del Tresor. Podem van sortir més, però no me'n recordo. Però bueno. Ara, La La Land, vale? La meva pel·li preferida. I després, si tenim temps, anirem a Mamma Mia, Midsommar, Whiplash, és que m'agrada molt. La puta. Vull dir, el Castell al cel, també m'encantaria. Quantes coses. The Substance, que no l'he vista, em vaig fotre l'espoiler del 1000, però bueno, em va encantar el vídeo, o sigui, va ser un... bueno, pues no passa res. Love Actually. Blade Runner. Joder, tio, és que hi ha masses coses. Tarzan. Hi ha masses coses, Seven. Fucking hell. Chaitak. Merda, ha fet el clip. Visca la ludopatia. La mare que t'ha parit. Chaitak, no. Ja n'he tingut prou de 2026, aposto pel 2027. És important apostar. Vale. No. La mare que t'ha parit, Chaitak. Gràcies pel clip, per això. Com esteu, nois? Com esteu? Hola, Aleix. Curt i ras, què vol dir això? Que és curt i ras. I el pit. Ara mirarem un altre vídeo de curt i ras, vale? El nostre amic Quelcom, aquí a YouTube. Aquí a Twitch, vale? Té aquest canal, curt i ras. Abans era Te'n fem 5 cèntims, va canviar el nom.
Bueno, per això surt aquí, te'n fent 5 cèntims. Perquè abans era te'n fent 5 cèntims, ara és curt i ras, ja està, explicació feta. Gràcies. I aquí teniu en Quelcom, seguiu-lo a Twitch també. Normalment les edicions, les vegades que l'he enganxat, si no estic de call, si no estic de Dallonsis, les fa en directe, o sigui que Curticom, exacte, Curticom. El ras, Curticom. Doncs seguiu el nostre amic Quelcom, és el creador de Curt i Ras, és una passada, és un crac, o sigui que aneu-lo a seguir. Curt i Ras i en Quelcom, ¿vale? Són la mateixa persona, són 2 canals molt bonics i molt dins o què? Dins o què? Què? I res, com estàs, Xeitac? Sí? Bona tarda. Bona tarda. Però es diu bon dia, en català correcte, bon dia. No hi ha bona tarda. Bon dia. Em poso dur, eh? Bueno, em poso dur envers el català. Cada cop sona pitjor. Sí. Bon dia tot el dia. Exacte, Aleix. Com estàs, Aleix? Com esteu? Bones tardes, amics meus tots. A la puta calle, Molotov. Hi ha 2 vegades que l'he de fer fora. Va, anem a mirar la meva pel·li preferida, comentada per l'Adri, per Curt i Ras. Moltes ganes. A veure. La ciutat de Los Angeles, aspirants actrius, aspirants... Sabeu que és un musical, no? Van Molotov. Shout-out Il Pensatore. Què és El Pensatore? Ara m'has matat. Què és El Pensatore? No l'he vist. No has vist La La Land? Aleix. Spoilers, eh? Pots tancar el directe i mirar-la. El que col·labora en aquest vídeo. Ah, sí? Ah, doncs gràcies. Moltes gràcies, Molotov! No m'ho puc creure. Doncs moltes gràcies. Il Pensatore col·labora en aquest vídeo, o sigui, també aneu-lo a seguir. Ja està. Marxo, que tinc al·lèrgia als musicals. Colleja, eh? Te fot una colleja, eh? Molotov. Com pots tenir al·lèrgia als musicals? Per mi és el meu gènere preferit. Primer, musicals, després horror films. Terror. M'encanta. Tu tampoc, Xeitac. Hòstia, doncs tanqueu. No us vull fer spoilers. Però, en realitat... És que ja porta temps. És com dir... No vull fer spoilers de Titanic, saps? És com... I don't know, mate. Hello, Silver. How are you doing? We are reacting to a YouTube channel, Catalan YouTube channel. That is amazing. Curt i Ras, you know? It's in Catalan, though. But it's amazing. So we're checking his videos. Vaig començar-la amb la meva ex, començar-la, ja tu sabe. Ja sé. Short and near the floor. Exacte. Short and near the floor. Silver. Really short. Musicals i comèdia romàntica. Pizza amb pinya. Gràcies per jugar al Molotov. Seguiu la Silver, també. I seguiu l'Aleix. I seguiu en Xeitac. I seguiu-vos, collons. És que seguiu-vos pel carrer. Molesteu-vos. Vull dir, no. Seguiu-vos i ja està. Gràcies, Molotov. Si m'agrada. No, a mi no, que no foto res. Que te callis. Almo Racers. És tot des d'Almo Racers, cert. Almo Racers, fes shout-out a Almo Racers, sisplau, Molotov. Espavila. A mi no, que no em faig stream. Xeita, que ve stream! Collons, shout-out al Morranes. Que no, Morranes, no. El Morranes és el que em dones tu, Molotov. Morranes és el que em dones tu. Almo Racers! Arra. Almorranes forever. Gràcies per ser orat, Molotov. La tercera va la vençuda. Li va dir la meva tita a la peluda. Prou. Almorraners. La mare que us ha parit. Va, comencem. Vídeo de La La Land, de Curt i Ras, que m'encanta, la meva pel·li preferida. A veure què t'he dit. L'Adri, sobre tot això, i deixaré de parlar així. No puc parar. Ho sento, joder. Quin timing parlant de l'almoquer, de les almorranes. Hola, carinyo, què tal? Estic mirant la meva pel·li preferida. Bueno, estic mirant. Ara començarem a mirar... Joder, he deixat de parlar així. Ara començarem a mirar el vídeo de Curt i Ras de La La Land. Hem mirat el d'Aladdin. Veni, mola molt. Through the Thorns, we also do not understand what are we saying. No, it's fine. Pots parar de fotre-li queixetes a la taula? Hola, carinyo. Com ha anat? Espero que hagi anat molt bé. Gràcies, Molotov. Seguiu la Meni, també. Tots seguiu la Meni. Seguiu-vos, però seguiu la Meni, també. There's one says that his favorite movie genre is musical terror films. Exacte, horror films. M'estic portant molt bé, Meni-chan. No facis fora.
Sí, ja s'ha vist que tu tens poder, sobretot el poder. Meli. Molt bé, sí. Ara molt bé, me n'alegro. Que guai, carinyo. Me n'alegro tant. Vale, va, començarem, Començarem, ja en parlarem. No et faré ni mora ni fora. Arra, així m'agrada. Veus? El martell està així, però no baixa. Quan baixi, baixarà fort, Però de moment el martell està així, saps? Perquè no em veieu. Així. Espera, si faig així. Així, saps? Ja està. Som-hi. My God, I'm gonna die. Vale, La La Land. Som-hi, Adri. A veure què m'expliques de La La Land. Què m'expliques que no sé? Què m'expliques? Espero que li hagi agradat. La ciutat de Los En realitat ja sé si li ha agradat o no perquè ja he vist el vídeo, però som-hi. Angeles, aspirants a actrius, aspirants a músics, romanticisme, sucre i somnis. Emma Però sobretot cançons, moltes Gosling, cançons. fucking Per això hell. avui farem 5 cèntims de la pel·lícula de La La Land, també anomenada com la ciutat de les estrelles, o com diríem a Catalunya, la ciutat de Badalona, segur que no. Aquesta musical història comença com un dia normal a Barcelona, amb un embús a les rondes. Però en comptes de gent tocant el clàxon i insultant-se mútuament, aquí canten i ballen. Què podem deduir de tot això? Doncs que segurament es tractarà d'una pel·lícula de ciència-ficció. És aquí on també coneixem els nostres I van passats de merda, la Mia està i en claríssim. Sebas. La parella que s'ha de conèixer, enamorar i viure màgiques aventures plegats. Bé, prenem-nos-ho amb calma i com diria ja Ara, el destripador, porra, a xupar-la. anem per parts. És hivern i veiem un dia la vida de la Mia. Ella és una noia que té el somni de ser actriu i com bon projecte d'actriu treballa en Stone, una molt cafeteria gran. tot el dia. Quan pot, s'escapa per fer audicions, tot i que mai surten com ella espera, ja sigui per faltes de respecte, interrupcions o que simplement no els interessa. Després d'una d'aquestes desastroses audicions, torna a casa on l'esperen les seves amigues que li diuen que s'animi i que avui sortiran a Apollo. Així doncs, amb una bona cantarella l'acaben de convèncer i, fent referència al sergent Queroro, marxen de festa. Cridem amb gallardia, la terra envairem un dia. Balla, que veu que si una estrelleta per aquí, que si una aigua de València per allà, fins que es fa tard i la Mia decideix tornar a casa. Però es veu que no li pot sortir res bé a la nostra estimada protagonista, ja que la grua se li ha endut el cotxe per aparcar Aquí és en on un te carril passa Colau. el pollo, Així pollo, doncs, polla, no? La noia, amb la té jove caducada, ha de tornar a casa caminant. Fixa't tu com és el destí que mentre caminava de nit Ah, no, pensant aquí no. en el paraules És el pollo, escolta pollo, una polla. dolça melodia provenint de l'interior d'un local i meravellada decideix Entra a l'interior d'un local amb leds vermells. Ojo al dato, Bueno, aquí. Catalan Viking with a Hammer. Aspirants a coca. Jo només he mirat Maricel de musical. Maricel molt bo, també. Musical. Si volies posar el xat per sobre ja no surt. Com és que ja no surt? Què he fet? Per què no surt? Sí, ja hauria de tornar a sortir. Per què no surt? Per què ha deixat de sortir? Però l'he posat a l'altre? No. Entenc. Anna. Moltes gràcies, Molotov. Que no sé per què no surt ara. Però ha quedat clavat, poder. Sí, perquè hauria de sortir. No, està fallant, crec. Sí, truca, sisplau. Crec que ha passat alguna cosa amb el xat per sobre. Bueno, doncs no passa res, us aniré llegint i ja està. Ho sento. Ara ha sortit. Has estat tu, Molotov? L'amagues tu, cabró? Mola molt aquest vídeo, Meni, ja veuràs. Mola molt. Bueno, és que Curti Ras molen molt els vídeos, la veritat, soc molt fan. Ara sí, Emma Stone amb vara de Gollum, dels mateixos ulls, amb cara, vale, amb vara també. Putiferio. Trobo objectes perduts, a veure si trobem el xat. L'ha trobat, sembla, i moltes gràcies, Molotov, per trobar-lo per mi. entrar. Qui serà el causant d'aquesta bella cançó? Serà Alberto No t'ho creguis gaire. Com? Alberto Gallardo? Gambino preparant el seu Purpurina 2 versió piano o seran els Stay Homes muntant una col·laba amb Chopin? Ai, sí, jo crec que serà això. Doncs, abans de saber qui s'amaga darrere aquella encantadora melodia hem de veure què ha estat fet en Ryan. Vull dir, en Sebas, tot aquest temps. Segueix sent hivern i veiem com en Sebas, després de fer-li la botifarra a la Mia, es pren sol un cafè sol al sol. Resulta que ell és un pianista enamorat de la música jazz que no està passant precisament per un bon moment vital. Té alguns deutes per pagar, l'han estafat i ha passat per Funciona una l'anus? ruptura recent. Però no us preocupeu, que és una pel·lícula i només necessita Li un somni funciona ambiciós l'anus, per sí. mantenir la seva salut mental en Aleix, bones condicions. per què no I saps que quin és estic el escrit, somni home? d'en Sebas? Doncs obrir el seu propi Pensava, club no de em puc jazz. fallar. El problema és que actualment no té suficients diners com per poder fer-ho.
Així doncs, es posa a treballar en un local regentat ni més ni menys ni més que pel mismíssim J. Jonah Jameson, Whiplash. on toca el piano desgana ja que té prohibit tocar jazz. Al veure Ho sento, l'Eix. M'has pagat per tot. Ho sento. No vull fer pagar. No sé escriure. Primer faré pagar per escriure. Mira com ho saluda a tots. Veus? Té el martell, però saluda amb l'altra mà. Fa... Hola. Hola. que la gent passa d'allí després de sentir-se buit tocant música que no sent realment, decideix fluir i deixar-se endur per les notes. I és, en aquest precís moment, quan la Mia escolta la melodia i entra al local. Així és. La persona que tocava el piano aquella nit era el mateix Ryan Gosling. Ningú s'ho esperava. El que tampoc esperava en Ryan era que després de desobeir el seu cap per seguir el seu cor, el farien fora de la feina. Quina merda, pensem tots. Però no us preocupeu, que aquí està la Mia per expressar-li tot el que he sentit amb aquella melodia i dir-li que... Ha passat un temps i ara estem en una festa primaveral en una casa de Sarrià. Òbviament, i per conveniències del guió, a la festa assisteixen els nostres estimats protagonistes. La Mia per passar una estona agradable i en Sebas per treball, ja que ara toquen un grup de versions, com en gangues, però amb menys ritme. La Mia no desaprofita l'ocasió i per burlar-se d'en Sebas demana al grup que toqui una cançó del Daddy Yankee. Una cançó que per un músic de debò seria una vergonya tocar. Diversiones, tio? Heu vist mai Diversiones? Comença a tontejar. La química... Sabeu qui són Diversiones? No ho sabreu. No ho sabreu, no? Qui són Diversiones? Cada cop que veig aquella escena em dóna la sensació que són Diversiones. Sabeu qui són aquests o no? No, poder no. Poder no ho sabeu. Són uns mites, eh? Ho saps? Si saps qui són Diversiones? Buah, mites, eh? Són mitiquíssims, eh? Diversiones. Som-hi. Que estem aquí per parlar de curt i ras, colla, no de Diversiones. Però molt mític, és que em dóna la sensació, sempre que veig el grup així vestit, dic, mira, és Diversiones. Falten endallonsis amb el paquet i ja està, saps? L'últim cop van pujar a un borratxo i ho van rapar mentre es trucava sa mare. No? Sí, Molotov? Hòstia, jo n'he vist com moltes de Diversiones, eh? Moltes. Em sembla que eren ells. Hòstia, no ho sé. N'he vist com moltes de Diversiones. Moltes. Abans anava a tots els seus concerts. A tots, eh? A tots. Ja podien anar a la Vall Llobrega. Que jo hi anava. A la Vall Llobrega queda molt a prop, però ja m'entens. Hi anava. Molt que flipes. Silver, La La Land, watch it. És tan evident que fins i tot Curt i ras. Com ha dit? Short and through the sky. No, below the floor. No, com ha dit abans? No sé això. acaben marxant junts a la festa. Però recordeu que és un musical i no poden passar més de 10 minuts sense que soni una cançó. Així doncs, aprofitant la llum de la lluna i un mirador perfectament situat, es posen a cantar. Patina aquí, chicken teriyaki. Tu gata quiere maki, mi gata en Kawasaki. Quiero una cadena que me arruina toda la cuenta. Como Naomi en los 90. Balla que balla, salta que salta. Qui és aquest sentiment que m'enveix? Segur que és felicitat? Jo crec que sí. La parelleta comença a sortir i a parlar dels seus interessos particulars. Que si una vol ser actriu... D'aquest musical van sortir el Polla i el Chicken Teriyaki de la Rosalia. Si l'altra vol tenir un club de jazz, que si una maneta per aquí, que si una maneta per allà, ai, merda, que aquests dos s'han enamorat. Mira com passegen junts. Van a cafeteria junts, van al cine junts, van a l'Observatori Fabra junts i van al Cosmo Caixa junts, on s'acaben besant per primera vegada. Quan vas al Cosmo Caixa junts, això ja és amor, eh? Oh. Arriba l'estiu on veiem que la seva relació ja està consolidada i és oficial. Espera, he d'estiu, merda. Ha de ser amor per collons. Que amb el meu blanc nuclear em crema un res. Pots substituir-me un moment, Ivan? Hey! Oh, i tant! Doncs mira que resulta que arriba l'estiu i la Mia i en Sebas ja han començat a viure junts. Tot i això, segueixen lluny, molt lluny d'atrapar els seus somnis. La Mia ja està una mica cansada de fer tantes audicions inútils i decideix escriure la seva pròpia obra per no... Tenim el col·laborador, Molotov, l'has passat abans, no? Aquest nano és Il Pensatore, ¿vale? Il Pensatore, ok? Aquest nano és el que ha col·laborat en aquest vídeo, perquè ho sapigueu, ok? I si no coneixeu Porterràs, jo us ho torno a passar i seguiu-lo. Follow the channel, guys. Gràcies, Molotov. Gràcies pel shout-out. Seguiu El Pensatore, que és el lobo que està parlant ara mateix, ¿vale? Dependre de persones externes. Decisió arriscada. Però bé, qui no arrisca no pica. Estem amb tu, Mia. Per altra banda, en Sebas es troba amb un antic company que li ofereix ser el pianista del seu nou grup. Que bé, que bé! Pensem totes i tots. Amb aquesta nova feina... Exacte. Que bé, que bé! Espera. Soc un meme, eh? Sabeu que jo no segueixo el Pensatore? De res.
i sóc un puto meme i ara has fet el shout-out i jo tampoc el segueixo a Twitch. O sigui que, nois, veieu que estic fent jo? Doncs pues feu el mateix, collons, no és tan difícil. Mira, sí que el segueixo. Com és que el segueixo? Doncs ja està, ja el segueixo. Gas a l'eina. Què és aquest clip molotov? Del Pensatore. Però... Vale, espera, en referència, tallem l'emissió del vídeo de La La Land per veure Il Pensatore, aquest noi que parla, vale, aquí mig de La La Land, fer peripècies, vale? Twitch en català assoleix un nou nivell, invertit, twerkit. No m'ho crec, fa twerk. És un dels que va volar quan hi va haver els Troubles, que et vaig comentar. Que em vas comentar, Troubles. Quins Troubles em vas comentar? No me'n recordo això. Vale, som-hi. Bueno, aquesta pel·li no la conec. Hola, cabre. És nova. És Magic Pensatore. Ja he vist prou. Qui fos paret, diuen. Bueno. Un crac. Un geni absolut. Vale. Li hem vist només el cul, vale? Però aquest home és el que està parlant ara mateix, vale? Hola, cabra, com estàs? Evolució de personatge, ara dret, sí, exacte. Hola, Lilith. Vale, està parlant ell, vale? I no me'n recordo, Molotov. Ja m'han... Envia'm un missatge privat, no me'n recordo el que em vas comentar. Però bueno, dona igual. Quan acabis, posa un de cara que t'agradarà. Vale, gràcies. Ara, seguim amb La La Land, vale? Són ells que estan xerrant. Mira, tots sobre rodes i seran feliços. Són ells, no. És ell, el Pensatore. No, perquè es veu que el grup no toca l'estil de música que li agradaria a en Sebas. I tot i agafar bastant de renom, ell no acaba de ser feliç perquè no és jazz. Sigui com sigui, el grup es fa famós i van de gira per tot el món. I inclús fan una col·laboració amb la Rigoberta Bandini. O això era d'una altra pel·li. No ho sé. No ho sé. L'únic problema és que en Ryan passa massa temps amb el grup de música i això acaba afectant a la relació. I no una afectació petita, No una afectació petita, que s'arregla amb un sopar a la tagliatella. No, perquè mira que resulta que per haver estat en una sessió de fotos, en Sebas arriba tard l'únic dia que no pot arribar tard. L'estrena de l'obra de la Mia. I la parelleta, doncs, bueno, aquí no ho explica, crec. Pot ser que no ho expliqui, però bueno, la Mia treballa, això sí que ho ha dit, que treballa molt per arribar a ser actriu, no? Hi ha un moment que li surt l'oportunitat de fer la seva pròpia obra i en el moment que ella està fent la seva pròpia obra, com en Sebas, doncs com arriba com en un punt àlgid també dins de la seva carrera, que ell no ho vol així, perquè a ell li agrada el jazz i entra com en un jazz pop superxungo raro i en aquest moment és quan la caga. Vale? Ho dic perquè em sembla que no ho explica o m'ho he passat de llarg, però no explica aquest punt de que els dos arriben com a un moment àlgid o un moment que sembla més àlgid de la carrera a la vegada i xoquen, saps? Això és un problema. Seva relació. Ai, quina tristesa. Quin drama. Ara com trobaré algú per parlar de jazz? Pensa en Ryan. Crec que ho preguntaré a Tindercat. Ai, sí. Ho posaré a Tindercat. Seguiu tots amb tots, clar que sí. Espera. No corris tant, Ryan Gosling. Que sona el telèfon de casa preguntant per la Mia. Qui serà? Qui serà? Qui serà? Ens preguntem totes i tots. Ja. Doncs resulta ser una directora de càsting que va anar a veure l'obra de la Mia i vol que es presenti una edició perquè creu que és perfecta per protagonitzar Plats Bruts 2. Edició ara menys bruts. En Ryan corre per comentar-li a la Mia tot el que li han dit. Ella primer s'ho pensa, que si sí, que si no, que si el món de l'espectacle és molt dur, que si les inseguretats m'han vençut... Però bueno, acaben agafant el cotxe per dirigir-se a l'audició. A la prova li demanen que expliqui una història. La nostra protagonista escull la vida i les aventures de la seva tieta a París. Òbviament, en comptes de parlar-ho, ho canta, per si ens n'havíem oblidat que estàvem veient un musical. She told me a bit of madness is key to give us new colors to see. Who knows where it will lead us?
And that's why they need us. La Mia canta i s'expressa massa bé. Fet que és bo i dolent alhora, ja que si l'agafen haurà de dedicar tot el seu temps al nou projecte. Així doncs, la parelleta es posa intensa i accepta dolorosament l'única opció que els queda, perseguir els seus somnis, però per separat. Tot i això, sempre s'estimaran, com els galets al Nadal, com en la porta Luz de Gas o com Ciutadans a perd descons. Passen. Exacte, la porta Luz de Gas sobretot. És a dir, el perdona per interès. El perdona per interès de... De què vols dir de la pel·li? Perdona per interès? Ai, m'he perdut. Caure. Què vols dir? 5 anys i torna a ser hivern. Que ja torna a ser hivern, home! Que m'has deixat sol amb tot aquest espectacle. Ai, sí, perdona, que amb això del canvi climàtic no sé ben bé on estic. How dare you? Merci. Referència. Si vencedore, doncs això. Han passat 5 anys i veiem a la Mia entrar al bar on treballava. Només que ara, ella és famosa perquè ha atrapat el seu somni de ser actriu. També veiem que s'ha comprat una casa a Sarrià i que ha format una família. Sí, una família, amb una filla i tot. Oh. I com bona representació de la burgesia Això catalana, és tristet. busquen una persona que cuidi el nadó mentre s'hi Cameo de la baixen Greta. pel centre. Doncs mira que resulta que passejant per un dels carrers escolten una melodia que els crida procedent d'un petit local. Aquesta part és dura de la pel·li, perquè t'esperes com... Joder, que et Sebas acabi amb ella, no? I te trobes que ja ha fet una família i han separat com camins perquè cadascú segueixi la seva carrera. I entren en aquest bar. Què es trobarà? Duríssim, Decideixen baixar hipnotitzats per aquella música i elles troben ni més, ni menys, ni més que amb el mateix Ryan Gosling. Perquè sí, ell també ha aconseguit el seu somni, tenir el seu propi club de jazz. Els dos es miren com nosaltres a l'últim calçot de la graella. El món s'atura, en Ryan agafa aire i es posa a tocar la seva cançó al piano. És aquí on comencen un viatge, segurament produït per alguna substància dubtosa procedència que ens fa veure què hagués passat si mai s'haguessin separat. Així doncs, agafeu-vos bé la cadira, que això és un musical. M'agafo, Adri! Duríssim. M'encanta com ho comenta, passat si en comptes de ser un borde... Espereu. Canta l'Adri, Pareu putes màquines, vale? O sigui, això... Xxt, jo em mutejo. Jo no dic res aquí, vale? Nois, escolteu. La veu més vella que podeu escoltar mai, vale? A part de la de la Meni, però bueno, això és una altra cosa. Què hagués passat si en comptes de ser un borde orgullós m'haguessis besat? Riure i una gran casa a l'Eixample amb terrat, però sense el López al costat i el seu flam que ha pesat. Sense una banda que oprimeix ni una cafeteria express, sembla la peli al revés. Pots ser feliç estrenant l'obra, estàs aquí després del càsting a París. Digue'm que es pot ser més feliç que jo, no ho crec pas. Ens embarassem mentre cantem, cantem i ballem fins dormir. Però no tots estem contents, no en Ryan no pas, i un somni no complet. En Ryan la Mia actriu, però en Ryan no té un local de jazz. Perdoneu. Així és, l'amor és capciós i el destí juganer. Els dos... Molt bé, Adri! Molt bé! Volem més vídeos així, vale? Apreteu-lo fortíssim perquè canti. Volem que cantin els seus vídeos, saps? O sigui, els seus vídeos són la polla, però quan canta són... O sigui, si és un 10 de 10, el vídeo, quan canta és un 12 de 10, vale? Perquè un 20 de 10 és sobrepassar-se, no és com ja dir, és com massa, però un 12 de 10 sí, és moltíssim, saps? M'encanta. Es tornen a mirar i somriuen, i la Mia marxa del local. I fins aquí! Ara és el moment en què ens maleïu perquè tindreu la banda sonorífica del cap i no us la podreu treure en mínim una setmana. Heu caigut a la nostra trampa. La meva vida. Òbviament, hem d'agrair la participació del gran Il Pensatore que ens ha prestat la seva formosa veu per fer aquest espectacular resum. I si voleu més vídeos podeu donar-li m'agrada, compartir-ho, seguir-nos a la xarxa social i escriure als comentaris que us agradaria que resumíssim. Seguiu-los, vale? Seguiu. Curt i ras, per això. Això no. Ha canviat el nom. Curt i ras, vale? S'intentarà fer el que... Ras i curt, i el pit, vale? No, això és el que pensa. Pareu, us ho torno a passar, vale? Perquè sapigueu qui és. Pop, pop, pop. Vale, som-hi. Té algun nom especial, la Greta? Aleix? La Greta, la Gris. Però no sabem si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins la propera. Xau, xau. Podràs fer tot el que s'intenta. Cridem, cridem, cridem amb gallardia, la terra envairem un dia. Vale, ara... A veure, és que tinc ganes de mirar Mamma Mia. Mirem Mamma Mia i pleguem?
Whiplash o Midsommar. És que tinc ganes de veure'ls tots. Un altre dia ho tornarem a fer, vale? És que tinc moltes ganes de mirar-los tots, la veritat. A partir d'ara, ja us dic que cada vídeo nou que tregui el farem en directe. El deixaré de mirar jo i els farem en directe, perquè és que sóc molt fan. Soc molt fan. Què has passat? Ah, un altre clip del Pensatore. Però... Fantàstic. La màgica do re mi. Sakura, La caçadora de cartes. Et vull conèixer, et vull veure, saludar-te, que solet estic, no vull dir-t'ho, no vull ser-ho. I sovint perdo les grans ocasions. Per què? Jo vull que tots dos obrim les ales i fem junts maratons en Oh, Jesús, però què és això, tio? Mira un molotov, per què molotov? la foto de Pascuita. Sakura Twerking Cosplay Festival, tio. Que em moro, tu. Oh, Moltíssim veure! oh, tinc el cor de tot, hòstia, tu. Osmar. Mort per tu! Oh, hòstia, que bo, tio, per favor. Bueno, nois, a part de curtir ras, seguiu el Pensatore. Mira, Tita Freda va fer el vídeo, va fer el clip. Oh, seguiu el Pensatore, vale? Hòstia, vaya màquina, tio. Quin descobriment. Hòstia, tu, tinc el cor de tot, hòstia, Brutal, uau. Vale. Next. Anem a Mamma Mia, vale? Últim vídeo que farem avui de curtir ras. El tornarem a fer un altre dia? Sí, ja trobarem el dia, vale? M'agradaria mirar-nos molt, m'agradaria mirar el Castell al cel, joder, amb la puta, el John Wick, Whiplash, Midsommar, m'agradaria menjar-me'ls tots. Tots. És que són tots bons, tio. Love Actually, Akira. Brutal. Rec. El meu veí Totoro, Blade Runner, Tarzan, saps? És que... Beetlejuice? Quin és el Beetlejuice? Aquest quan ho vaig veure, tio. No me sona ara mateix. Mary Poppins, Seven... Buah, Seven, que bona, tio. Inception. Cars. Buah. A Cars pot ser que surti en López Norman? Sí, em sona que al veure'l vaig dir, hòstia, en López. Sí, em sona que surt... Mira, sí, collons, amb López Norman surt d'aquí. Tot tu. Pues sí, també surt col·laboració amb López Norman. El mirarem un dia, vale? També. Rogue One, Jurassic Park, Amelie... És que, tio, té molts vídeos. Té molts vídeos i tinc ganes de veure'ls tots. Però anem amb Mamma Mia, vale? Som-hi. Repasseu els clips d'aquest personatge, val la pena. Ui, no comments, ups. Som-hi. Mamma Mia. Mamma Mia. Mamma Miriam. Som-hi. Mamma Miriam. Mamma Mia. He vist el musical, he vist la peli. Jo aquesta peli... On te collons vaig veure aquesta peli? No me'n recordo. Bueno, da igual. Era jove i tendre, encara. Som-hi, vale? Els musicals, possiblement el gènere cinematogràfic més polaritzat. O te'n canten o els odies. Entorns. No hi ha terme mitjà. Però, Adri, a mi m'agraden alguns i tal. He dit que no hi ha terme mitjà. Sobretot per culpa de mascles molt mascles que diuen que no és realista que gent que a priori no es coneix de res cantin amb una perfecta coordinació. Però sí que veuen realista que en Toretto salti d'un cotxe en marxa, agafi la Michelle Rodríguez que havia saltat Per la prèviament d'un família. tanc i caiguin sobre un vidre sense fer-se res. En fi, la hipotenusa. És perquè és calvo, té el poder de la calvície, saps? És com Déu no castiga 2 vegades, però com que no tenim cabell, doncs ens donen un altre poder. És com, saps com allò que si perds un sentit, els altres sentits doncs són més forts? Doncs és el mateix amb la calvície. Som més forts amb altres coses, saps? No tenim cabell, el cabell és fluix, però l'altre és fort. Pot sonar molt malament. Seguim. Ah, sí, els musicals. Tenia intenció de fer una introducció més profunda i intensa, desgranant el gènere i mostrant tots els seus secrets. Però després he recordat que avui parlarem de Mamma Mia. Així que amb la profunditat d'un bassal, agafeu crispetes i abaixeu persianes, que avui toca fer 5 cèntims de... 17 de juliol. Quina nit! Silver, this is for you. Mamma Mia, Abba. You'll be so happy to hear this. Benvingudes i benvinguts a les musicals aventures de la Sophie Sheridan. Una noia jove i feliç que està molt emocionada perquè es casa.
amb un xaval mig ximplet anomenat Sky, però es casa. Sense tenir res massa clar, però es casa. Sense saber qui és realment el seu pare, però es casa. Ja ho sé! Ja sé que ho sabeu, ja ho sé, ja ho he captat. Però encara que estiguis emocionada que et casis amb un noi mig ximplet o que tinguis fortes crisis existencials, mai, però fixa't que dic, mai seràs la protagonista de la pel·li si la teva mare és la Meryl Streep. Et juro que no puc, et juro que no vull tornar a oblidar-te. Sí, ho sento, no poso jo les normes. I és que després de les seves aventures per Àfrica i després de fer-li bullying a l'Anne Hathaway, la Meryl es dedica a regentar un hotel en una illa grega. Molt grec, tot plegat. Un hotel que no acaba de rutllar. Treballa sense descans, les coses estan malmeses, no venen clients i no té diners per pagar als treballadors. Possiblement la cosa milloraria si els treballadors treballessin de veritat i no es passessin el dia cantant. No ho sé, Ja, clar, així com a és que proposta. no hi ha sóc negoci, expert. no? Això o que tinguis molta. I és que diners, el que són diners, Sí, la veritat, no Curti en té. Ras, us El ho que sí que recomano té full, Són dues és una amigues passada. molt amigues que han vingut a l'illa amb l'excusa A full, del casament a full. de la Sophie. Per no passar Ara, el link. per si no us havia dit, la Sophie es casa. Aquí el tenim. Però anem al que ens interessa. El fil, a l'argument, a la trama, al conflicte, al Si les versis xup-xup. volen I és així, que la les volia Sophie té totes. un objectiu Ja. en aquest casament. Casar-se? No. És que... Espera. Lo guai de Curti Ras, no? Hi ha pel·lis que jo de bones a primeres diria, saps, no m'entren. Però mires un vídeo seu i dius, uah, que guapa, saps? I, a veure, mi Mamma Mia m'agrada, ¿vale? Però hi haurà pel·lis que diré, no m'entren ni a patades. I mires un vídeo seu i dius, hòstia, pues ara tinc hype per mirar-la, saps? És que és la polla, tio. El xaval és mig ximplet. L'objectiu és que el seu pare la porti a l'altar. Només hi ha un petit problema. Res, una cosa insignificant. I és que no sap qui és el seu pare. Oi. És aleshores quan fa el que tothom faria, agafar l'historial de Tinder de la dona i convidar al Exacte. casament a tots aquells amb els que va compartir una nit especial. I així Tinder, arriben ells, en Colin Firth, en Pierce Brosnan i l'Stellan Skarsgård, en Bilal Botas. Ens esperàveu, oi? Com es diu? Les I us cartes? explicaria què es dedica cadascú, però realment poc importa, botanero. perquè el que importa aquí és Els que la tres i el dona no botanero. descobreixi que els homes han vingut. I fixa't si és tan important que 5 minuts després se'ls troba. Mamma mia, here I go again. Espera. Anem a fer les coses bé, no com TV3 amb els doblatges. Els teus ulls els puc sentir ben endins. Jo no puc oblidar així com així. Oh, mamma mia, ja hi tornem a ser. Ai, com puc resistir-ho? Mamma mia, t'ho diré un cop més. Ai, no saps com t'estimo. I és que he estat enyorant-te Soc jo, Albert. des que tu vas anar-te'n. Mai, no et vull perdre un altre cop. Mamma mia, ara ho entenc tot. Mai, no et vull perdre un altre cop. És nivell altíssim, D'edició, La de gent Meryl cantant, Streep, tio. deprimida per la Nivell situació altíssim. i cansada per haver-se creuat mitja illa cantant, explica el drama a les seves amigues. Afegit, Amigues que l'animen primer amb una versió de Chiquitita i després amb un lip-dub al ritme de Dancing Queen com si estiguéssim al 2010. Tot i que ara que ho penso, la pel·li és del 2008 i ja té la seva lògica. El que no té gaire lògica Makes és el sense. pla de la Sophie, que per si ens havíem oblidat, s'ha de casar. El seu pla consisteix a deixar el casament de banda per poder dedicar temps a interrogar els candidats a possible pare. I amb interrogar vull dir utilitzar una tècnica de psicoanàlisi de Freud on mitjançant records i cançons la Sophie identifiqui qui és el seu pare. Tot una mica enrebaçat, però si funciona, funciona. El problema és que no funciona una merda, perquè no descobreix clar, no. res. L'únic que aconsegueix és complicar les coses amb l'Sky, que treu la seva masculinitat més tòxica per cantar-nos un fort amacle sobre la gelosia i la por a la pèrdua. Vas atrapar-me amb els teus encants. Una conversa, un riures i ja estava al sac. Va ser tan fàcil que no m'ho crec. Com si patís els efectes d'un encantament. La por em ve a buscar. Si sento que te'n vas,
vull pensar, em roda el cap, sóc tan perdut. Què, Adri, no t'animes a cantar? No em facis cantar-la. El públic no ho mereix. I els nois marxen al seu comiat de solter. Prou! Adri, segueix cantant, sisplau. Hòstia, és que m'encanta l'Adri cantant. Una prova de paternitat no se li va ocórrer. Va triar una manera més lògica i científica, que és pues, fent que cantessin cançons. Sí, no se li va ocórrer, sembla. Tampoc, no sé. Definitivament, pel·lícula Cuelga tu, no crec que la vegi mai. Però el vídeo és molt bo, eh? El vídeo és molt bo. Sí, la peli és, bueno, és distinguda, és així com, saps? És deixar-les passar. Si t'agrada ABBA, està guai per la part musical, saps? Però, m'entens? De subaquàtic, mentre les noies Ja celebren... veus l'escena random a la que he deixat, saps? O sigui, m'entens? I els nois M'entens o no? O sigui, marxen al seu Sí o no? comiat de solter subaquàtic, mentre Estàs dient les noies celebren el seu propi ritme d'ABBA. La Meryl canta, les amigues canten i tothom Tots canten. canta. A Tothom cantar. menys els possibles pares, que no sembla que s'assabentin gaire del que està passant. És aleshores quan, Que els pares gràcies a van per frases culs, poc connexes i el millor tamacle del film, perquè sí, és el millor tamacle del film, els homes arriben a la mateixa conclusió. Sóc el teu pare! si morís algú diria la puta, però no diu la puta. Des de quan saps que sóc el teu pare? Tot sona pare, ara. Qui et portarà? I és aquí No hi ha sang. on tot es De moment. complica. Mare i filla discuteixen, promesa i Morirà promesa algú? discuteixen, i antics amants i antigues amants discuteixen. Cada matí em llevo i dono gràcies a Déu per no estar en un carròs a pitopaus i que em digui com he de viure la meva vida. He dicho, caso cerrado! Però és només quan estàs a les fosques quan pots apreciar la veritable llum. Carinyo, I en un estan gest de mirant Mamma Mia ara. reconciliació, mare i filla recorden temps més senzills. Cada matí Anem perdent punts, ella diu. surt per anar a l'escola, em diu adeu i somriu alegrement. Ella se'n va, m'envaeix una gran tristesa, he de parar a respirar. Sento que la puc perdre per sempre i sense entrar del tot en el seu món. M'alegro de poder-la sentir riure, la nena del meu cor. Em portaràs a l'altar? Arra. Sí. Vale. Amb l'emoció encara als ulls, la Sophie enfila camí amunt, moment en què en Pierce Això és el doblatge original. No, no ho és. No ho és, no ho és. Entenc que no, o sigui, és la col·laboració, no? Ah, espera, ara potser l'he cagat. Potser sí que és la doblatge original. Pensava que era... Sí, cony. Joder, on te vaig el... Ah! No hi ha el link de la noia que canta? Agraïments eterns a la persona que es va oferir... Agraïments eterns a la personeta que es va oferir obligadament com a voluntària per cantar les cançons que un servidor, per motius més que obvis, no estava capacitat per cantar. Qui és? Qui és? Home, explica'ns-ho. Farà un vídeo curt i ras sobre el tema. aprofita per tenir una última conversa amb la Meryl. Te casaste, la cagaste. Ara ve el xuco de la pel·li quan es casa. Ara ve lo difícil. La part final, la part més difícil, casar-se. Aquest s'autoimposa com a pare de la Sophie i la dona, recordant la seva història, li Farà la prova de paternitat? canta les 40, literalment. Sí, molt maco i emotiu, però fem tard al casament. Casament on ja estava esperant l'Sky, vestit de... com a mínim va vestit. Però com veus des del principi, encara que et casis, mai seràs la Elvis protagonista Presley, de la no? pel·li si la teva mare és la Meryl Streep. I aquesta interromp l'espectacle per presentar el pare de la Sophie, només que ella tampoc sap qui és realment. I no m'he ficat al llit amb centenars d'homes.
Així enmig del casament, com si es tractés d'una assemblea popular, cada home assimila el seu rol, acceptant ser una tercera part del pare de la Sophie. I posats Està a bé. acceptar coses, la Sophie Però és accepta com a que no es vol periòdic, casar. I l'escai accepta aquesta acceptació acceptada. I la boda s'anul·la. Però, bon pis, però... Sóc un home divorciat que t'ha estimat durant 21 anys. I des del dia que vaig tornar a posar els peus en aquesta illa, que intento dir-te que t'estimo moltíssim. Oh, la mare també es casa. Oh, Marit i muller. i el cura també. La mare li ha de passar per sobre la filla, Quins collons. I al final fan una gran celebració. Mentre la Sophie i l'Sky marxen a veure món. Perquè sí, aquí acaba tot. Diguem-ho totes i tots plegats. Mamma Mia 2 no existeix. I si existís, no faria vídeo de cara a la tercera part que està en camí. Que diuen s'agafi confessats. I ja sabeu que si voleu més vídeos podeu fer m'agrada, compartir-ho, seguir-me a les xarxes socials i escriure els comentaris que us agradaria que resumís. S'intentarà fer el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Es farà tot el que s'intenta, Adri. Espavila, canta! Cada matí em llevo i dono gràcies a Déu per no estar amb un carròs a pitopaus i que em digui com he de viure la meva vida. És la reina del ball, quin delit els teus 17 anys. Fantàstic. Bueno. Brutal, Hem mirat 3 vídeos, val? Jo ho deixaria per aquí, les reaccions de vídeos de Curt i Ras. Tornarem un altre dia, tinc ganes de mirar-ne més. La següent publicació que faci de vídeo la mirarem, vale? Poder hi sumarem algun altre vídeo per amenitzar-ho i per poder avançar certes coses que m'agradaria... És que n'hi ha molts que vull veure. No, o sigui, anirem molt distesos amb el fet de... Vale, podeu algun dia dir, mirem aquest, i em dieu, per què ja l'hem mirat? Jo què sé, saps? El que em vingui de gust. Vale? Anirem així. Un drama final tràgic. Doble sentència. Bueno, Mamma Mia, otra vez igual, ai, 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 que me provoques? No, algo així, no me'n recordo. Doncs això, deixem aquí la reacció a Curt i Ras. M'encanta, nois, altre cop, seguiu-lo a YouTube, seguiu-lo a totes les xarxes. Ara us passo el seu X, que no confondre amb una pàgina... Saps? Aquí el teniu. Teniu també el seu Twitter aquí. Teniu el seu Instagram, que també penja shorts sobre vídeos seus, ok? I aquí el tenim, vale? Tots, aneu-lo a seguir, d'acord? Moltes gràcies, Adri. Torno a picar la taula. Moltes gràcies, Adri, per permetre'm reaccionar als teus vídeos. Ja saps que m'encanta el contingut que fas, tio. Segueix-lo fent, és una passada. O sigui que... I canta més. La moraleja és canta més, Adri. La moraleja de tot plegat. Moltes gràcies, Adri. Molts petons i el cul, sobretot.